Secció. Soc Josep Àngel Mas, professor del Departament de Lingüística Aplicada. El meu nom és Jaume Lloret, soc del Departament de Comunicacions. Mi nombre es Alejandro Cánovas y soy del Grupo de Investigación de Comunicaciones y de Teledetección del IGIC. Bueno, en el grup d'investigació de comunicacions i teledetecció hi ha alguns components, membres d'aquest grup, que es dediquen des de fa prou temps a diverses línies d'investigació que estan molt associades a el que se va investigar en aquest projecte. Per tant, bueno, a partir d'ahir vam veure que podia ser una bona idea. Vam decidir fer aquest producte, que és un transductor de text a veu. Hi ha gent professional darrere comprovant que cada esta transcripció es duga bé i siga correcta. Hablando con Josep Àngel Mas, me surgió una idea de realizar una herramienta interesante que suponía que era interesante para el ámbito universitario y que podría tener perspectives de futuro. L'important era poder donar en algú de lingüística aplicada que es poguera ajudar per afinar molt més la idea i pensaven que algú professional i amb molts coneixements de la part lingüística podia fer que aquest projecte siga prou exitós. L'ús del valencià varia depenent de la zona geogràfica, ni més ni menys que el de qualsevol altra llengua. El que ocorre és que probablement per la situació i la història sociolingüística doncs coneixem més el valencià, diguem, real, el valencià, real no és la paraula, però vull dir el valencià transmès intergeneracionalment, el que varia més depenent de la zona geogràfica que no l'estàndard. Aquesta aplicació, que anirà en principi des d'una pàgina web, pot ser la mateixa pàgina web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és amb qui hem signat el conveni i més o menys patrocinarà la investigació i el desenvolupament del producte. El usuario escribirá un texto en valenciano y aparecerá su transcripción fonética. Después, tras ver la transcripción fonética, habrá un avatar que pronunciarà dicha frase. El que s'oferirà és tant la transcripció com la pronúncia en valencià estàndard, precisament. És a dir, aquell ús, aquell nivell, aquell registre que és el propi dels mitjans de comunicació, el que estic usant jo ara mateix, el que s'usa en l'escola, etc. La tecnología que se utiliza está basada fundamentalmente en un sintetizador de texto a voz en el que utilizamos diferentes modelos a los que le aplicamos diferentes técnicas de inteligencia artificial. Vam veure que sí existia algunes aplicacions o algunes ferramentes, però després per l'altra banda vam estar buscant tot el que havia de text a veu, però no hi havia ninguna en el mercat que combinara ambes coses. El transcriptor ortofonètic va dirigit bàsicament a professors i estudiants de llengua oral, o a qualsevol persona que tinga interès per la llengua oral, diguem, estàndard o correcta en valencià. Para mí ha supuesto la participación en este proyecto principalmente el tener la oportunidad de haber participado en un proyecto importante en el ámbito universitario y junto a personas que ya tienen un reconocimiento en dicha universidad.